Un cop s'hagin entrenat, pujaran amb un coet Soyuz, que és un coet Soyuz, i pujaran fins a l'estació orbital, que està a 450 km. I una vegada allà, quant de temps hi estan? Un cop estiguin a l'estació, estaran al voltant de 3 o 4 dies. I què fas? Perquè, diguéssim, en un hotel normal tu te'n vas a la piscina o te'n vas a donar una volta pel poble o te'n vas al bar. Aquí hi ha bar? Hi ha bar, però és una mica més complicat. Diguéssim, hi haurà unes zones d'estar, bàsicament a l'inicial hi haurà unes zones d'estar, però bàsicament el que farà serà veure a la Terra, i una cosa molt brutal, i és que veus a sortir el sol 16 vegades al dia. Quines parts té? Mira, l'objecte, en primera fase, pujarà un sol mòdul, ¿vale? Que bàsicament el veus aquí, aquí davant té les finestres, unes finestres que miraran a l'espai. Aquí darrere té aquestes espècies d'aspes que són unes cel·les fotovoltaiques per donar-los energia, i tota aquesta part d'aquí davant és tot aquest lloc buit on viurà el passatger. Això és la fase 1. En les segones fases vindran, s'apareixen dos cossos més d'habitacions, i al final és per on arriba el Soyuz, que és el que ens hi porta. I tot això que sembla de pel·lícula, quan hi podrem anar? Mira, la primera de les parts, la primera fase, diguéssim, en principi hauria d'estar volant sobre el 2012, que no serà, suposo que ens retrasem 2 anys, i pujarem primer aquest primer mòdul. Tant el segon com el tercer i el quart estaran, suposo, al voltant del 2020. ¿Vale? Bàsicament perquè en aquest primer es pot pujar amb coet Soyuz, i en el segon haurem de pujar amb un altre tipus de coet que es diu Clipper.